El divendres passat tinguérem en aquest hemicicle una trobada amb un objectiu que estava molt clar i era acordar accions per a recuperar el nostre finançament, el que ens pertoca, perquè vull posar l'accent en les accions. Les accions són fonamentals en aquest moviment que estem fent perquè portem molts anys parlant. Portem molts anys, massa anys parlant del finançament que s'hauria d'haver, el sistema de finançament que s'hauria d'haver reformat en 2014, de l'Estat que ens deu una fotracada de diners i no mos es dona. Portem una fotracada d'anys també parlant de les inversions que s'haurien de fer així, que no se fan, però que a més després no s'executen. Portem tant de temps parlant d'això que ha arribat un moment en què cal actuar. I en aquesta línia se va convocar esta trobada el divendres passat. Hem d'actuar, president. Hem d'actuar, però no perquè Compromís ho vulga. Hem d'actuar perquè els valencians i les valencianes mereixen una educació pública que tinga la inversió de l'Estat que es pertoca. Hem d'actuar perquè necessitem en sanitat més professionals i menys llistes d'espera. Perquè totes les persones que necessiten ajuda social o necessiten ajudes de la dependència han de poder accedir a elles. I cuidao, el govern del Botànic ha fet tot el que ha pogut i més. És una feina ingent governar amb aquesta situació, però per poder governar com es tocaria necessitem que se'ns financi com ens toca. Jo no vull pensar, president, de meravella que faria este Consell amb els diners que ens tocarien. Segur que en esta cambra no podríem dir que no. Que no ho faríem molt millor. Segur, més diners, més finançament, millor treball. Bueno, depèn. Si la gent que governa és honrada, més diners, més finançament, més treball. I si la gent que, que governa no és honrada, igual el que acaba passant és que se va perdent per el camí. Però bueno. Nosaltres som conscients, president, de que des de 2014 hem patit moltes situacions que han dificultat que s'afrontara aquest debat. Ha tingut una crisi social, una crisi econòmica, una pandèmia i ara una guerra. Però també no és menys cert que tot això, els valencians i les valencianes ho hem superat amb menys finançament, sense els recursos que necessitaven, perquè ara sembla que s'hem oblidat, però han passat 2 anys en els que estaven totes tancades en casa i el govern estava corregent per assumir que s'havia de sobrepassar una pandèmia, igual que ho han fet altres comunitats autònomes, però en la meitat de diners. I clar, arriba un punt en què això ja no se pot sostindre més. Nosaltres ja estem molt cansats d'esta partida de ping-pong que veiem contínuament entre el Partit Socialista i el PP en Madrid, a la que, a més, ara els nous lideratges estos que tenen en Madrid s'han pujat al carro. Vinga, la partida de ping-pong, la culpa tuya, ping-pong, ping-pong, i aquí la cosa sense resoldre. Per això, nosaltres ja hem decidit passar a l'acció. Després del divendres, on l'objectiu fonamental era prendre accions per millorar el nostre finançament, per parlar d'això, el nostre company Joan Baldoví va presentar una proposició de llei a Madrid que té 3 eixos fonamentals. I jo voldria saber qui d'esta cambra no estaria d'acord, perquè són uns eixos que estan fonamentats en la comissió d'experts que tenim així. Finançar persones i no quilòmetres quadrats. Que l'AIREF ens faci un informe amb el deute que hi ha en totes les comunitats autònomes i es pague. I una cosa que no se mos pot oblidar mai és que necessitem transparència a l'hora de plantejar el finançament. Un fons unificat que siga totalment transparent per saber quines són els mecanismes de finançament per a les comunitats autònomes. Esta és la proposta que Compromís ha posat damunt de la taula en Madrid. Però també som conscients, i ja l'informe avui, president, que des de Compromís estem instant a tots els grups de la cambra, que són democràtics, perquè aquesta proposta isca d'aquestes corts. Que sigui el Parlament Valencià qui iste a Madrid a que aquesta proposició de llei isca endavant. No volem el protagonisme, volem la proposta de llei damunt de la taula, volem el nostre finançament. I per això, president, jo li pregunto, avui, per a nosaltres és molt important saber com valora el Consell la proposta de llei que Joan Baldoví ha presentat per aconseguir aquest finançament just. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.